Bueno, mireu així darrere que tenim la Fira de la Solidaritat, que s'ha celebrat així on Tinyent, en la plaça Santo Domingo. Primera vegada que es fa la Fira de Solidaritat. Es la cuarta fira. Lo que pasa es que en la anterior legislatura el anterior govern va decidir no celebrar esta fira. Van decidir enguany com a un objectiu fonamental reprendre esta fira com a punt de trobada de totes les entitats i sobretot com a punt de manifestació pública del que està passant a nivell general, no? De les primeres partides en caure tant en els pressupostos generals de l'Estat com en el Consell i el Govern valencià han estat les partides de cooperació. El Consell de Cooperació que tenim a la ciutat d'Ontinyent és el Consell de Cooperació més antic de tota la comunitat valenciana, del País Valencià. La fira surt arrel de la pròpia iniciativa de les organitzacions no governamentals per al desenvolupament dels països del sud, de muntar una fira per donar a conèixer, per conscienciar a la població de la situació dels països del sud, de les persones que viuen en aquesta franja del món que tenen menys recursos econòmics, menys recursos materials, a pesar de ser probablement els països més rics en recursos naturals del món, i la iniciativa és com a punt de mobilització comunitària, com a punt de conscienciació comunitària al voltant d'aquests temes. Pues podríem dir que aquesta fira es fa per integrar a totes les civilitzacions que hi ha arreu de tot el món, que es reuneixen a Tinyent. Es pot dir que sí, seria una mena de clima microsocial, posar un xicotet gra d'arròs per anar sumant i fer una gran muntanya per aconseguir una conscienciació global al voltant de les necessitats d'igualar les situacions dels diferents països del món. Simplement és que tots els xiquets tenen que anar junts a l'escola. Actualment els xiquets de diversitat funcional estan segregant-los, separant-los en centres d'educació especial. Aleshores, si vivim en societats separades, mai conegueran les nostres necessitats ni la nostra realitat, perquè tots sabem que l'empatia s'agafa el conviure dia a dia. Aleshores, el que lluitem és per a que des de front de les institucions, tal com marca la llei, que la llei obliga, els centres especials d'educació ordinària serien il·legals, però que els recursos vagin a les xiques del nostre col·legi i no que els xiques tinguin que anar on estan els recursos, que no creen guetos i que no arrinconen a la gent com si fora ganau, perquè tots els xiques són persones tenen els mateixos drets i la mateixa dignitat. Si a unes persones li fa falta accessibilitat, pues que les tinguin als col·legis. Si li fa falta ajudes tècniques, ordenadors, lectura braille, el que siga, que ho tinguin. Si li fa falta personal educatiu de recolzament, que ho tinguin. A hores d'ara estan retallant per tots els costats, tant en els centres ordinaris com també en el centre d'educació especial. No estan donant baixes, no estan substituint les baixes, no estan ficant professorat, no estan ficant mitjans tècnics. Aleshores estan al col·lectiu social de la diversitat funcional, estan tornant-lo a la caritat i a la pobresa total com estava fa uns anys.
centre ocupacional d'Ontinyent i la nostra pregunta és per què penses tu que és important fer una fira de societat? Home, pues perquè es coneguen les coses que fem a Ontinyent, en general. Però tu creus que és important per a integrar més a la gent que ha vingut de fora o immigrant? Immigrant i no immigrant, la solidaritat és per a tots, o sigui, ahir no n'hi ha volta de fulla, tinguem que ser tots junts. Vale, moltes gràcies. Bueno, estem ara sí amb Miguel Ángel, un dels encarregats d'Hort Social El Raboser, i ens agradaria que ens explicares un poquet en què consisteix aquesta iniciativa. Esta iniciativa son unos terrenos que nos van a cedir el ayuntamiento en el septiembre del 2011 y nosotros vamos a comenzar a trabajarlos y a cuidarlos. Van a netejar la sequía, vamos a comenzar a arreglar el caules, a tratarle, a tratar la tierra, a hacer escaballos y después a tirarle el abono y a plantar. Y después lo de la semilla, después lo de plantar y después cada X temps ja regar. Molt bé, i ens podries dir quins productes majoritàriament esteu fent d'ací? Allí lo que estem traient, a veure, faves, ara la temporada ja passada, pegos, penques, saponòries i ara estem plantant també carabasses d'eixa dolça de torrar i què més? Cebes i all. Bueno, tots aquests productes, on van? Els productes va bé, n'hi ha algunos, depèn lo de la semilla, n'hi ha unos que dicen més, altres menos, però eso ya subo, por així tot la majoria. Moltes gràcies. Han vingut així en qüestió de representar i donar informació i donar presència de que això estem així, és una cosa que no anem a parar i sobretot donar informació al màxim que puguem i perquè la gent estigui informat d'una manera real i concreta de les coses que estan passant així en aquest poble. Què fa la regidoria de Política Social i Ciutadania en aquesta fira? Quina funció té? Bueno, la funció és fonamental, perquè la fira naix com a conseqüència d'una proposta que es fa des de la regidoria de Política Social per a recuperar-la. Hi ha que dir que aquesta fira ja és la quarta i havia estat parada durant 4 anys. És a dir, quan el Partit Popular guanya les eleccions municipals d'Ontinyent per majoria absoluta, una de les primeres coses que fa és suprimir la fira i s'havia parat 4 anys. I lògicament, des que governem Esquerra, en companyia d'Esquerra Unida, el Partit Socialista i Compromís, un dels objectius és recuperar la fira. I al recuperar la fira el que fem és convocar el Consell Municipal de Cooperació, que són les ONGs que participen, i des d'ahí s'organitza la fira per a que les ONGs puguen exposar a la ciutadania i conscienciar el seu paper de lo que estan fent arreu de tot el món. No sols en Espanya, que també a l'estat espanyol estan fent coses, al País Valencià, a Ontinyent, però també en cooperació als països en desenvolupament. Projectes d'educació, de sanitat, canalització d'aigües potables, de moltes coses que el que fan és que la gent que més mal està passant pot poder veure que la gent d'Ontinyent és solidària, té la seva part possibilitats de recolzar-los i d'alguna manera d'ajudar-los. I per això el motiu de la fira és.